Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Avelino Mascarell, encantat amb la reforma de la Nacional 332 al seu pas per Xeraco. Costes modifica 500 metres de la línia de domini públic de la platja de la Goleta. L'alcalde de Xeraco, Avelino Mascarell, està encantat amb el projecte de reforma de la travessia Nacional 332 que el Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha presentat per a convertir esta via en un carrer urbà. Així ho assegurava el també diputat provincial a nit en el programa L'Entrevista de Telesafor. El projecte, que està ara en fase de tramitació, contempla dos rotondes i un estretament de la carretera. El curiós del cas és que el concedit per el Ministeri supera el que havia sol·licitat prèviament l'Ajuntament. És que hem fet més del que esperàvem, no? Perquè nosaltres volíem uns passos segurs, en semàfors, en, conforme tenia Favara. Però la meva sorpresa, es van presentar el projecte, volien que tombaren el pont de l'entrada de Xeraco i construir una rotonda, una altra al mig, i ells van proposar una cosa un poc diferent, però que a nosaltres mos val. Este projecte de reforma de la Nacional 332 ajudarà també a accelerar un altre desig que persegueix la localitat de Xeraco des de fa anys, unir la muntanya i el mar amb carrils bici i segurs. Recentment ha entrat en funcionament una primera fase del caminàs i en breu començaran les obres d'humanització del carrer Lluís Vives que permetran circumvalar el poble amb carrils bici. I el que busquem és fer la volta a tot el poble i a la vegada ja estem treballant en arribar a Xeresa. Però tot això ens portarà també que ens quedarem a la part de dalt de la carretera, a la falda del Mont d'Úber, al peu de la Barcella. I això ens pot donar un potencial molt gran com a municipi, en turisme, en esports i en qualsevol activitat que vulguem organitzar. Demarcació de costes ha sotmès a informació pública la modificació de la línia de domini públic de la platja de la Goleta de Tavernes de la Vall d'Igna, una línia de 510 metres de longitud que recorre el litoral entre el terme municipal de Cullera i el passeig d'Estarongers del municipi Baller. Amb l'aprovació d'este expedient, el mar guanyaria terreny cap a la zona continental. Era algo que esperàvem que no passara i ha passat. És un pas previ a un deslinde, qual el Ministeri traslada una línia marítim terrestre uns metres cap a dins de terra, afectant no sols a propietats privades, sinó també fa el terme més menut. Clar, era algo que era un poc incongruent, damunt que estem en una zona que està ja en un pla de regeneració prou avançat, ja han passat el període d'al·legacions, estarà a mig ambient i creguem que abans del 2026, igual que ha passat a Dénia, se regeneren. Amb el projecte de regeneració es pretén tornar l'aspecte dels anys 60 a la platja de la Goleta. Amb dos espigons, vora 820.000 metres d'arena i una regeneració dunar, es té la intenció d'aconseguir uns 50 metres d'arena des de la vora de la mar, una actuació que, tot i no haver-se iniciat, fixa el límit d'execució abans del 2026. Per desgràcia, amb el tema de la sequera, la qüestió del canvi climàtic cada vegada està més present als mitjans de comunicació. Temperatures elevades per l'època de l'any en la que estem, escassa pluviometria, són tot conseqüències que evidencien un problema que no fa més que incrementar-se. No obstant això, avui ens centrem en una derivada que permet que cada vegada siguem més els turistes que ens visiten fora del període clàssic de temporada alta, als mesos d'estiu. No debades, la platja de Gandia ha pogut augmentar des de mitjans del mes de març fins a finals d'octubre el temps en què s'ofereix el servei de salvament i socorrisme. Amb això s'atén un augment dels visitants en estos mesos en què era poc freqüent que algú volgués acostar-se al litoral. El coordinador de platges de Creu Roja de Gandia, José Montilla, ha reconegut a Telesafor que esta afluència va en augment any rere any. Aquests últims anys, no?, són dies de molt més sol, molt més bon estar, i al final això el que ens porta és molta més afluència de gent durant els mesos que no són els mesos punta, juny, juliol i agost, tant d'usuaris que venen a nedar i a disfrutar de la platja de Gandia com d'usuaris
que necessiten altres tipus d'atencions puntuals. No? I això pel que fa al nostre servei és un servei de 15 de març a 15 d'octubre, que és dels més llargs de la Comunitat Valenciana, i amb una quantitat de treballadors en tots els seus formats, ja de rescat, com d'assistència, com sanitaris, molt gran durant gairebé tot el servei. Es compleixen ara els 6 primers mesos de govern del nou Consell. Recordem, presidit pel PP amb Vox com a soci. En este sentit, el diputat autonòmic i secretari de la Mesa de les Corts, Víctor Soler, acompanyat del diputat Alfredo Castelló, estan realitzant una ruta per diferents poblacions per a fer balanç d'esta primera etapa del nou govern autonòmic, que ha suposat importants canvis a nivell polític, però també pel que fa a inversions i tractament d'algunes qüestions que es refereixen a l'àmbit comarcal. En este sentit, Soler es referia a la qüestió fiscal, amb la reducció d'alguns impostos o desaparició de taxes. El Popular avançava més que s'han posat les piles per a solucionar el problema de la mobilitat comarcal amb autobusos. I sobre la rehabilitació de l'antic edifici de Correus a Gandia, alertava de que no es pot errar en esta qüestió per les importants conseqüències que tindria per a Gandia. I per això hi ha que resoldre aquest mapa de transport comarcal públic, que no s'ha resolt en 8 anys del Botànic. Hi ha un grup de treball creat, hi ha voluntat manifesta del president Carlos Mazón de poder dialogar de forma sincera i de forma transparent amb el govern local per a que el producte final d'aquest edifici de Correus siga algo que estiga consensuat i parlat per les dues administracions competents. Però el govern local té que moure fitxa i té que tindre un projecte clar de què vol per al centre de la ciutat a l'edifici de Correus. Estem parlant de molts metres quadrats en el cor de la ciutat i que si errem el tir i no som capaços d'encertar a mi aquest producte final, a mi aquests serveis finals que s'ubiquen ahir, pot ser una errada històrica. El club de futbol Gandia ha anunciat en les últimes hores del mercat de fitxatges d'hivern dos nous jugadors, dues noves incorporacions per al que resta de temporada en el grup 6è de tercera ref. Per una banda, es tracta d'un central de 29 anys català de Granollers, Sergi Baix, que procedeix de la Unió Atlético, on esta temporada estava en segona ref i on ha tingut bona presència durant esta temporada i també on la temporada passada va aconseguir l'ascens a esta categoria, sent un dels pilars fonamentals de la defensa d'este conjunt de la Unió Atlético. L'altre jugador que ha fitxat pel club de futbol Gandia és Sergio Arratia, jugador madrileny de 23 anys que durant esta temporada estava en el Logroñés, encara que no ha disfrutat ni disputat excessius minuts, més allà de 180 minuts, però que la temporada passada, en segona ref, sí va ser pilar fonamental en el Leganés B, el filial de l'equip pepiner. Un jugador important, amb bona experiència, a pesar de la seva joventut, i que ve per a suplir la baixa d'Òscar Bertó en el mig centre del camp blanquiblau. Així pues, amb Sergi Baix, central, que suplix a Checa, i Sergio Arratia, migcentre, que suplix a Òscar Bertó, a priori es completa la plantilla per al que resta de temporada del club de futbol Gandia. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.